El Museu Termàlia de Caldes de Montbui ja ho té gairebé tot a punt per inaugurar aquest dissabte l'exposició La Quimèrica recerca del sentit de l'artista Vicenç Viaplana. En aquesta taula s'hi col·loquen alguns estudis previs a la producció de les obres, treballs en fotografies, petites llibretes i fins i tot elements naturals que l'artista de Granollers ha utilitzat. És un tipus de, de pintura que està feta amb superposicions de, de capes. La pintura acrílica és una pintura que tradicionalment és molt plana, o sigui que costa molt de donar-li aquest sentit una mica aeri o atmosfèric de, de, que, que donen les capes, però amb els anys he trobat una manera de, de poder-ho aconseguir i tot i que el material sigui, com he dit abans, molt tradicional, el resultat final en alguns casos quasi ben remet a la fotografia més que a la pintura. Les obres de la mostra es divideixen en dues etapes una més propera, inspirada i pintada a fora, al camp, que fa poc es va exposar a la galeria Carles Tatxer, a Barcelona. L'altra, una mica anterior, duia per títol Excursió per la incertesa i és una passejada còsmica per l'espai exterior i interior de l'artista. Dues etapes que tenen un lligam comú, la comunicació a través de les imatges, que és un univers propi amb el llenguatge i que és aquesta quimèrica recerca del sentit que dona nom a l'exposició l'única manera de poder-nos apropar a, uh, a aquesta comunicació visual és simplement el camí contrari, desprendre'ns de, de, de la raó i simplement doncs, entrar-hi. És proper de Granollers, de, de la comarca, però alhora amb renom uh, en tot el país i més enllà del, del país, per tant, doncs, una exposició de, de qualitat en aquest espai d'exposició de Termàlia que pretén uh, ser un, un, espai, un espai de proximitat. Aquesta és la primera vegada que Vicenç Viaplan exposa caldes. La mostra es podrà veure a Termàlia fins al 22 de maig.